A partir d'ara, els establiments que ho desitgin podran comptar amb aquesta enganxina als seus aparadors, un segell de confiança impulsat per les cambres de comerç de tot l'Estat, amb què certifica que els comerços compleixen amb les mesures de seguretat i higiene establertes pel Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme. El segell, bàsicament, el que constitueix és un aval per l'establiment en relació al seu client. És a dir, té la sensació certa, perquè la cambra ja és al darrere i la cambra realitza les inspeccions corresponents, que aquell establiment segueix els protocols que marca el Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme en relació a tot el que s'ha de fer en qüestions de salut pública per garantir precisament el benestar del client que visita el seu establiment. A Reus, una cinquantena d'establiments ja l'han sol·licitat. Casa Borrull, però, ha estat el primer local de la ciutat en lluir-lo. Asseguren que qualsevol distintiu que acrediti que les coses es fan bé sempre és un punt a favor per al petit comerç. Poder tindre un segell on hi posi que ets un establiment de confiança a qualsevol comerç i sobretot els que som d'alimentació és una cosa molt important, perquè ve a dir-te que estàs treballant bé i que ho estàs fent pels teus clients, i això és el que més ens agrada, fer les coses bé pels nostres clients. Se n'hem de donar compte, o ens en donem compte, ens n'hem donat compte molt durant el confinament, que el comerç de proximitat i el comerç aquest que diem de confiança són els nostres amics, són els que tenim al costat i són els que ens han donat la mà durant tots aquests mesos. El segell Comerç de Confiança ha suscitat interès molt especialment als municipis turístics, com és el cas de Cambrils, i és que el fet que el visitant no tingui una relació tan habitual amb un comerç local fa que el segell li produeixi un plus de confiança i esdevé una invitació clara a entrar-hi i a comprar.